Però bueno, nosaltres, ja que s'havia expropiat per aquesta funció, en aquesta funció és la que l'anem a dedicar. Sí, però bueno, per posar-li un exemple, i a més del seu partit, bueno, de ja farà anys, respecte a l'institut. L'institut hauria d'estar ara on està el pavelló, no sé si ho sabrà vostè, hauria d'estar. No sé exactament. Hauria d'haver estat ahir. Sí, en O sigui, principi en crec el que centre. sí. Entonces, ahir, bueno, els seus passats, fa 8 anys ja o fa els anys que facin, no es van preocupar massa de que estiguin al centre del poble, perquè, per exemple, l'institut, vostè sap que, clar, ahir té que anar i a més té que posar una carretera, o sigui que més mal situat que està l'institut, per exemple, no podia estar situat res. Això és qüestió d'opinions. És qüestió d'opinions. I jo te respecte la teua, però jo pense que l'institut, ni fent-ho aposta, està millor col·locat. És una idea que anem a diferir, segurament, però bueno, estem per discrepar i no ni jo donar-te la raó a tu ni tu donar-me la raó a mi. És a dir, per què? I te ho dic perquè està en un lloc que entren tots els dies alrededor de 800 o 900 persones allí, entren autobusos, en aquell moment allò no estava urbanitzat, entrar els autobusos que entraven i el que estigueren tan propetes xiquets de l'escola en l'institut era un problema i jo pense que la gent que va a l'institut ja té una edat que no és l'edat de la gent que va a les escoles. I d'alguna manera, ja te dic, els accessos, la tranquil·litat, el que estiga separat, la llum que té l'institut, el sol que té l'institut, conforme està el terreny que hi ha a l'institut, allí no hi ha tant de terreny com hi ha a l'institut. És a dir, que l'institut... I a més, hi hagué un problema de desigualtat de terrenys allí, que resultava... Jo no estava entonces en política i vosaltres ho sabeu que pràcticament jo no estava ni enterat. Jo tenia una professió, a part d'això, que en política pràcticament no me vaig enterar massa del tema, però el que m'ha enterat és que hi havia molts problemes per fer l'institut allí. I quan varen veure els arquitectes i els tècnics a l'altre lloc de l'institut, jo sé que l'oposició li donava la culpa a que si Paco tenia uns terrenys allí o que si l'altre tenia uns terrenys allí o què tal. Sempre quan se fa alguna cosa, sempre s'intenta buscar. Però te ho dic xeladament i no hi ha sense apassionament ni de partit ni de partit. Crec que és un bon lloc el que tenim a l'institut, és un lloc tranquil, és un lloc on l'institut en si és una passada d'institut, podria ser millor, com totes les coses són millorables, però jo pense que després de veure molts col·legis privats per ahir, crec que tenim una sort de tenir l'institut que tenim. Bueno, no anem a allargar-nos en aquest tema perquè no val la pena, però de totes formes també comentar-li que vostè pensa que l'institut està situat en un bon lloc, per les mateixes opcions que diu vostè també podria estar situat allí al poliesportiu, però bueno... T'he dit, no vulguis canviar-me la idea. Una cosa és el poliesportiu i una altra cosa... És una comparació. Sí, una comparació. Però no és el mateix, ni paregut. Però per això no vull callar-me, perquè vostès portaven en el seu programa, el vostre projecte... Però és que tu pareix que vulguis dir que jo ha dit una cosa no pot ser l'altra no. El tema del poliesportiu és completament diferent. És a dir, a part que està prou més lluny, a part que està en la circunvalació del poble, que és per on passaran ara tots els camions i tot el tema ixe, és a dir, que ja ho vaig dir en aquell moment, que no és el cas de l'institut, que l'institut queda fora de la circunvalació, és a dir, que no té res a veure una cosa amb l'altra. Queda molt més lluny i l'institut és accessible a gent de 12 a 18 anys, mentre que el poliesportiu és accessible des de querubins que tenim hasta infantils o hasta juvenils. Crec que la idea és prou clara. Bueno, pues te pregunta perquè este pas... Sí, molt bé. Bueno, anem a una altra. Bueno, C.dia pregunta si alguns ajuntaments... Bueno, crec que això en referència a una al·lusió que va fer vostè en l'entrevista que va donar a l'AFNK. Si alguns ajuntaments més menuts han pogut posar en funcionament centres de dia amb els seus propis recursos, com és que Beringànim no té capacitat per posar en marxa un centre de dia que ja està fet? Bueno, això jo del centre de dia he parlat un muntó, però, bueno, com que jo sols parlo en els plenos d'això, i el que no ve al pleno no s'entera i després cada un ho interpreta a la seva manera. El centre de dia ja ha explicat que només entrar nosaltres ja tingueren que pagar 117.000 euros d'una factura que no estava pagada, que s'havia d'haver pagat, era la tercera certificació, que d'ells han pagat, no sé si són 23 o 24.000 euros després d'interessos i coses d'aixes. Hem tingut que pagar un sobrecost i en aquest sobrecost per ficar-se d'acord entre constructor, entre jefe d'obres i nosaltres
el sobrecost era més del doble, tingueren que estar negociant, i aquestes negociacions, quan tu tens que rebaixar 70 o 80.000 euros, no són tan fàcils, perquè el constructor no volia baixar-los, i això ens va portar a que perguérem un munt de temps en les negociacions ixes. Després ja ve el que s'entrega el centre de dia. S'entrega el centre de dia, no té rodapeus, no té cantoneres, no té el jardí fet. Després, nosaltres volem saber què li passa al centre de dia. Jo te puc ensenyar, el que passa és que, si voleu, ara després vos ho ensenyaré, perquè el que diga no siga que ho he dit jo, vos ho ensenyaré el document, després anem al despatx, vos ensenyaré el document de que el centre de dia de Montaverner, en el que jo vaig estar documentant-me, ne varen veure altres també, però per uno que està a propet, que té alrededor entre 25 i 30 persones allí, està perdent alrededor, no sé si són entre 6.000 i 8.000 euros, no, 6.000 euros, 6.000 per 12, sí, entre 5 i 6.000 euros al mes, està perdent. Entonces, ojo, n'hi hauria que intentar no obrir-lo en eixa alegria, perquè tot no és inaugurar ni fer les coses, jo crec que n'hi ha que fer-les perquè al veí de Benigànim li costi el menys possible. Entonces, me vaig enterar de que existia el que es diu la concertació. En Montaverner ara estan intentant la concertació, i ara crec que l'altre dia, com vaig parlar amb Joaquín Martínez, que és el director general de Serveis Socials, me va dir que el de Montaverner segurament ja li van a donar la concertació. A mi me l'han promès pel mes de juny. De totes les maneres, jo sí que vull ficar-lo a partir de gener en marxa ja. En els propis recursos de l'Ajuntament, encara que a principi pregam diners. Per què? Perquè vull veure com se desenvolupa, per veure si quan arriba la concertació se ho queda una empresa o continuem gestionant amb nosaltres. Anem a intentar-ho. De fet, ja tenim el projecte del jardí, en quan acaben les rotondes anem a passar els treballadors allí. Tot el papeleo per ficar en marxa el centre de dia està en marxa ja, és dir que el projecte d'electrificació, tot el que faltava per donar, nosaltres mateixos tenim que donar-se l'autorització per obrir-la, com se diu, no sé, cèdula d'habitabilitat, no recordo, la llicència d'apertura. Se l'han de donar nosaltres mateixos i jo el que us puc dir que en el mes de gener l'anem a ficar en marxa. No sé si ens va costar diners o no ens va costar diners, però anem a ficar-lo en marxa perquè sí que pensem que és una necessitat i n'hi ha que equivocar-se o així bé les coses, però que el que no podem és tindre-lo ja més temps ahir. Però el que vull dir-vos és que no estava completament acabat. Han hagut una sèrie de sobrecostos que quan acabe tot ja vos ho diré. I en quant a lo del centre este de Montaverner, la veritat és que se tiraren a la piscina i estan pagant-ho bé. De fet, jo recordo que l'alcaldessa de Montaverner li va presentar al director general, li donava les claus i diu: tinc gestionat el centre de Montaverner. Crec que no voldríeu que passi el mateix a Benigànim. Crec que si el fiquem en marxa, anem a ficar-lo en marxa i aprofitar un poquet la conjuntura que hi ha hagut.